Jo crec que són diferents. El que percebo, i després a més es comprova, perquè en el cas de residus industrials doncs hi ha una valorització del 70%, perquè la indústria sap que si una ferritxa li cau a terra i la reaprofita, allò té valor econòmic, i aquest element és molt important. Jo crec que la indústria entén el que li significa el procés de tractament dels residus, o cada cop ho entén més, que hi ha un sector que ha d'evolucionar amb els temes que seria el sector agropecuari i agroalimentari, aquest seria tot un capítol, i que la ciutadania té incorporat el valor del que significa un esforç mediambiental. El que costa és la incorporació en els hàbits quotidians, perquè tenim una societat que hi ha una abundància tan gran de productes, és a dir, som tan generadors constants de residus que, diguem, les bones voluntats només no serveixen. I per tant jo crec que hem de fixar temes essencials i els altres anar-los incorporant. És a dir, si a Catalunya arribem a uns objectius raonables amb les 4 recollides selectives, amb la generació de la resta i bons sistemes de tractament, i després les específiques que ja es fan per sistemes integrats, com el cas de poder dipositar en la farmàcia els medicaments d'una manera fàcil, i aleshores ja tenen un sistema de retorn molt ben orquestat a través del sistema integrat, o el bon ús que podem fer de les deixalleries. Jo crec que anem incorporant tota aquesta política que ens fa més fàcil la gestió. Però jo crec que la ciutadania, d'entrada, ho incorpora com un element positiu. I jo crec que ara estem entrant en un que és absolutament nou, i és el valor que la ciutadania dona a un temor, però dona valor, que és el temor del canvi climàtic. És a dir, d'alguna manera ens sembla que el percebem, que aquestes qüestions de poca pluviometria, aquesta sensació d'oscil·lacions de temperatura que ens sembla que no recordem, i per tant aquesta constatació de que això del canvi climàtic pot ser veritat ens fa que pensem que hem de fer alguna cosa. No dic d'una manera generalitzada, però es va instal·lant aquest valor en la ciutadania. I per tant penso que és necessari que en les polítiques de residus hi acabem posant valor en quant a reducció de CO2. És a dir, el ciutadà hem de saber que si som bons nois, bones noies, canviarà en un determinat percentatge les emissions de CO2. Jo crec que el canvi climàtic és un risc a combatre, però també és una oportunitat de transformació dels sistemes de producció, i per tant també és una possibilitat d'avenç tecnològic. Jo crec que, i això en quant a polítiques de residus relacionades amb la recuperació de materials, amb el repensar i redissenyar productes, és molt important. Per tant, jo crec que els ciutadans tenen valors incorporats que hem de procurar que es desenvolupin, però percebo que la ciutadania el valor de l'ambientalment correcte el vol incorporar a la seva vida. L'altra manera és com ho fa. Després surten les contradiccions, que n'hi ha moltes, perquè tots en tenim moltes en una societat com la nostra, que ens pensàvem que tot era infinit, i ara hi ha determinades coses que poden ser finites. Bé, jo, com deia abans, la situació de l'activitat econòmica i industrial és que l'empresariat té clar que ha d'optimitzar tots els recursos. Si en el seu cicle de producció ha de fer servir aigua, ha de trobar la manera de fer-la servir de la millor manera possible i el mínim d'aigua possible, perquè això és cost.
Crec que passa el mateix amb els materials que genera o amb els que rebutja, fins i tot amb els embalatges que li venen les matèries primeres. És a dir, avui en dia els plans de qualitat ja reflexen una necessitat de bona gestió en tots i cada un dels passos que es fan en un procés de producció. I la gestió dels residus jo crec que és un pas més. A més, hi ha un altre element que jo crec que és molt important i que hem comptat amb la vostra col·laboració, i espero que cada dia tingui més importància, que és el tema de la prevenció de riscos i de salut laboral en totes les activitats econòmiques. I per tant, el fer servir les millors tècniques disponibles és un element més respecte a la prevenció de riscos. Venim d'una tradició que determinades activitats econòmiques relacionades amb la gestió de residus eren com residuals i de vegades pertanyien a l'economia submergida. Hi ha hagut un esforç molt gran per fer aflorar aquestes activitats com a activitat econòmica normalitzada. Jo crec que a més han estat generadores de llocs de treball, generadores d'uns bons volums de negocis en alguns casos, perquè totes les que estan relacionades amb el sector del metall com a recuperació són altament rendibles, i jo crec que aquests processos han generat inclús activitats industrials que quan estàs visitant una determinada activitat industrial moderna de desballestament de vehicles, etc., estàs en processos de producció que no són gens diferents, perquè d'alguna manera, des del punt de vista tecnològic, el que pot ser el procés de generar un producte de bell nou. Per tant, jo crec que l'activitat econòmica, i més en el nostre àmbit, és a dir, l'activitat econòmica a Catalunya, a l'estat espanyol, a Europa, ha de competir en termes de tecnologia, de qualitat, de bons processos, i per tant em sembla que és imprescindible entrar a fons amb el tema dels residus. Des del punt de vista de la indústria que es dedica a una activitat determinada de producció però que en aquest procés en genera, l'optimització dels recursos, de tots els punts de vista, fins i tot l'energètic, és a dir, amb materials que la indústria està podent rebutjar, pot generar energia, i l'energia és cara a les indústries i per tant valoritzar energèticament li pot ser rendible. L'altre element important, i que a més a Catalunya tenim molt ben endreçat, crec jo, és la utilització dels subproductes, que és la reintroducció com a matèria primera, el que a un altre li és un producte residual. Per tant, jo crec que tenim elements per estar-ne satisfactoris, i després, en quant a l'activitat econòmica que ha sorgit com a gestors de residus, doncs també s'han anat aconseguint cotes importants. Aquestes cotes han de ser millorables des de tots els punts de vista, de la seva eficiència, de la seva tecnologia i evidentment també des del punt de vista de la seguretat dels seus treballadors i de la professionalitat. Són objectius que jo crec que tenim. Ara, penso que estem en una evolució relativament favorable, és a dir, no tinc una visió, almenys des d'aquest punt de vista, negativa.